Avui ha estat un dia històric. A secundària ha fet vaga més del 75% del professorat. A la manifestació hi havia com a mínim 30.000 persones a Barcelona i alguns milers a d'altres llocs de Catalunya. Avui comença un nou recorregut per l'ensenyament a Catalunya. Avui s'ha produït un punt d'inflexió. El professorat ha fet vaga majoritàriament manifestant el seu rebuig a les polítiques educatives agressives del conseller d'Educació i del departament que encapçala. Hem parlat amb ell, ens ha rebut, no ha fet cap proposta, ens hem aixecat i hem marxat. I seguirem aquí mentre no retiri les propostes que estan al nostre manifest. El conseller ens demana quins eren els punts vermells. No hi ha punts vermells, tots ho són. És la vaga de la dignitat del professorat. N'estem farts que se'n menyspreï.